El sènior femení i el sènior masculí del Club Bàsquet han assolit enguany l'ascens a la màxima categoria catalana, Copa Catalunya. Alcalde i regidor d'Esports els han rebut a l'Ajuntament per celebrar-ho. Dos èxits que són fruit de treballar bé la base. Fer primers equips a cop de talonari, intentar pujar a categoria, quan potser potser a categories inferiors no hi havia suficient base. Jo crec que Molins això no ho ha tingut mai fàcil, potser perquè no tenia aquest poder econòmic, però això és el que en època de crisi ens ha enfortit com a clubs i com a entitats, i el que ha fet és fer vàlid, fer bo l'altra manera d'aconseguir els èxits, que és dir, escolta, anem a tenir lligam fort de l'entitat, anem a treballar bé la base, anem a que la família sigui el més unida possible, aprofitant el millor dels valors esportius. Aquesta idea la corroboren tant l'entrenador del sènior femení com la seva capitana. Sobre todo en este año, tanto el de los chicos como el de las chicas, creo que los conozco prácticamente bien a todos. Creo que hay algo en común que no hemos comentado y que no es fácil que se dé, es las personas, ¿no? Hay un bloque humano bestial, una familia en ambos equipos, incluso entre ellos mismos también a veces también. Y yo creo que eso hace muchas veces que seamos más equipo de lo que realmente se ven las pistas, ¿no? Yo creo que se consiguen muchas más cosas a partir de ahí. Primer de tot, vull agrair a tot el club l'esforç que ha fet pels dos sèniors A, tant masculí com femení, i sobretot felicitar-los a tots nosaltres, els dos equips, per haver complert aquest ascens tan esperat. Ja per als nois, com us vaig dir al sopar, us ho mereixíeu, tornar a estar aquí, a Copa, i aquí estem. I nosaltres, perquè és la primera vegada que ho aconseguim, i ojalà mantinguem molt de temps aquest equip. Bueno, l'equip a Copa Catalunya, l'equip no el mantenim, esa és altra cosa, però no passa res. I que seguim juntes, aquesta família d'un format que segueixi estant aquí. El president del Club Bàsquet diu que els dos ascensos són fruit d'una feina de molts anys i de molta gent. Amb dos ascensos de Copa Catalunya, crec que és bo recordar que no només som els que estem aquí, sinó que és una feina de molts anys, moltes jugadores que per feines, per lesions, ens han tingut que deixar, però tots han col·laborat perquè ara podem estar aquí i celebrar-ho. Tant l'entrenador com el capità del sènior masculí destaquen que l'esforç dona resultats. Realmente es un placer, es una gozada entrenar a estos chicos porque les gusta, quizás un poco menos que a mí, el tema del baloncesto, pero bueno, es así. Es así, yo intento transmitirles lo poco que me gusta a mí para ver si de esa forma podemos hacer cosas bonitas y chulas. Y bueno, de momento se están haciendo, aunque la temporada pasada fue dura porque después de un ascenso quizás que nadie esperaba, el descender también de golpe fue un poco un pequeño palo. Pero bueno, como les dije a los chicos en su momento, digo, bueno, igual a veces hay que dar un pasito atrás para coger impulso y tirar para adelante, y dar un salto más fuerte, y bueno, parece que lo hemos dado. Però, ostres, jo crec que això és especial i és maco, i crec que ens ha de fer il·lusió. A més, què millor que compartir-ho els dos sèniors A del club, el primer equip femení i masculí, que hem tingut una temporada paral·lela, amb uns resultats boníssims i ostres, això, torno a dir, s'ha de celebrar i és per estar molt orgullosos. Tothom ha fet un gran esforç per aconseguir això, des de la Junta, des de tots els jugadors i entrenadors i, evidentment, tots els acompanyants. S'ho ha guanyat tothom. L'alcalde diu que els dos equips són un exemple per a la vila. Com a Ajuntament és un plaer i una obligació també posar-vos d'exemple. Al final també el que volíem també és que els mitjans de comunicació poguessin recollir i conèixer millor una miqueta el que sou. També molta gent de Molins de Rei us va veure a jugar, però també és bo que coneguin tota aquesta altra part que avui heu pogut descriure i que siguin coneixedors que l'any que ve encara podran veure molt millor bàsquet, que hi ha una gent que s'ho deixarà tot per portar el nom de Molins de Rei arreu del país i que podem estar molt orgullosos de vosaltres. La recepció ha acabat amb la foto de família dels dos conjunts que enguany han pujat a Copa Catalana.